Això va néixer en concret amb una campanya que varen promoure Justícia i Pau, que es va dir Mallorca Solidària cap al 07, que dia 6 de juliol del 92 me'l van trobar per dissenyar aquesta campanya, i l'objectiu final d'aquesta campanya era la creació d'un fons de cooperació, semblant en el català i en el basc. Amb un company, en Josep Suárez de Justícia i Pau, també ho vàrem intentar, i a la fi, després de negociacions amb el Consell Insular prou dures però també fecundes, van aconseguir crear-lo. Si no m'equivoc, el primer fons va néixer amb 11 ajuntaments i uns 16 milions de pressupost. Si ho comparam amb la realitat actual, sabeu les passes que s'han donat en 15 anys. Penso que començava a néixer com un atac que s'estenia la consciència de que s'havia de fer qualque cosa pels pobles empobrits. Sí. Jo crec que cal ressaltar que el fons va ser possible perquè nosaltres vam intentar obrir la porta, però vam trobar també una persona com la Joanaina Vidal receptiva, un consell que ens va donar suport i un partits polítics que van assumir la idea i van acceptar a ser neutrals i no polititzar els fons. Així va néixer i va néixer bé, crec. El fons va agafar autonomia, el fons va agafar esponera, el fons s'ha consolidat, el fons és autònom, jo crec que és la gran realització solidària de Mallorca. La veritat és que eren dels primers moments, encara no hi havia una cultura de solidaritat, d'aportació des de les institucions, i ja des dels començaments vam estar en contacte, i va ser en el 95, quan vaig accedir a la presidència del Consell de Mallorca, que vàrem iniciar una relació molt estreta. Podríem dir que 12 anys d'aquests 15 anys els he viscut al front del Consell de Mallorca i permanentment en relació amb el Fons Mallorquí de Solidaritat. I gràcies a ell i a la seva iniciativa, el Consell de Mallorca va ser la primera institució que va aportar el 0,7 dels seus pressupostos precisament a solidaritat. Aquest fet després s'ha normalitzat, avui en dia ja hi ha moltes més institucions que ho fan, i crec que hi ha un sentiment dins la població mallorquina de que és necessari ser solidari perquè és necessari que la gent en els llocs d'origen pugui viure amb qualitat de vida. Jo, en el fons, he tingut relació des de dos vessants diferents, des del costat de les associacions, per dir-ho així, com a membre d'associació que ha presentat projectes i que ha presentat iniciatives, i des de la part institucional, perquè durant una etapa de 99-2003, vaig ser membre de la Junta. Per tant, conec les dues bandes i he tingut una relació des d'antic. De la banda de presentar projectes, per dir-ho així, jo crec que des del 95 aproximadament, o sigui que des dels primers temps, pràcticament dels primers temps dels fons. Conec, per tant, de fa estones, des de diversos punts de vista, i la valoració que em faig és positiva absolutament. És a dir, ha crescut en recursos, el qual significa que l'aportació solidària a la societat mallorquina i dels ajuntaments i institucions creix, però també ha crescut en presència, en rellevància pública, en capacitat d'aparèixer davant la societat com un actor de cooperació, i per tant això vol dir que també ha crescut la capacitat de la societat mallorquina d'implicar-se en la tasca de col·laboració i de cooperació en els països del sud. La idea més important de la cooperació que fa el fons en els recursos que porten els ajuntaments, que porta el govern, que porta el Consell, és fer una cooperació a qualsevol lloc del món, en qualque zona de preferència, perquè hi ha una relació més directa i perquè hi ha més possibilitat de fer-hi feina, però sempre, majoritàriament, de cara a enfortir el municipalisme, enfortir els ajuntaments i enfortir tot aquest teixit, diguem, polític però local dels llocs allà on se fa feina. El fons és aquesta eina que faciliten els ajuntaments a fer una cooperació moltes de vegades directa amb altres municipis d'altres llocs del tercer món, però que siguin amb unes garanties totals que aquesta cooperació arriba en el seu destí i que, a més, inclús moltíssimes de vegades podem arribar a establir una relació amb l'ajuntament d'aquí i amb ajuntaments d'allà a través de germanaments o de processos semblants. Petra no està germanat directament, però sí que hi ha un germanament entre el que és la mancomunitat del Pla de Mallorca, del qual és membre Petra, amb una mancomunitat, entre cometes, amb una associació de municipis
de Nicaragua, de Nueva Segovia. I hi ha aquest procés de germanament entre la manca comunitat d'aquí i aquesta associació de municipis d'allà, de Nueva Segovia. Jo crec que el fons va començar en precari, per dir-ho de qualque manera, però al llarg d'aquests 15 anys s'ha anat, diguem, guanyant, treballant un prestigi a dins els ajuntaments, a dins el món de la cooperació municipalista i ha anat demostrant que és una garantia de bona feina. Per això, per primera vegada aquest any han arribat a ser tots els ajuntaments de Mallorca socis i jo crec que això demostra que els ajuntaments tenen confiança en el fons. Des de l'Ajuntament d'Inca van tenir la idea que seria bo que part d'aquest 0,7 que nosaltres pressupostam any darrere any, part d'aquest pressupost pogués servir per fer projectes en un municipi en concret. En aquest cas va ser Telpaneca, perquè el fons mallorquí va ser el que ens va assessorar, i aquest municipi reuneix aquest perfil que vosaltres valeu. Per què? Perquè hi ha una continuïtat i començar a crear aquest sentiment de solidaritat. He pogut comprovar in situ que durant aquests anys, de l'any 2001, nosaltres estem agermanats en Telpaneca i els projectes bàsicament són elements bàsics, valgui la redundància. Hem anat a fer també beques per als estudiants, sistema productiu. Quan parlant del sistema productiu, què és? Allà que una família es pugui donar una vaca. Dir-los que el germanament ve de la paraula germà, formen part de la nostra família i que tenim el deure, com he dit abans, com a persones humanes que tenim la sort d'haver nascut a un altre indret, només per això, perquè tots som iguals, però és que anem fent projectes en comú. I hi ha projectes també, a part d'equipaments i d'infraestructures i de beques, que és d'escoles solidaris. I els lots del nostre municipi poden entrar en contacte amb aquests lots, en aquest cas de Nicaragua. Vaig assistir a una escola que hi havia fotografies del lot de Lloseta, que els enviaven també unes cartes personalitzades. En definitiva, creem un vincle que és molt important i jo crec que el fons mallorquí ho fa molt bé i que jo com a baula, a través de la seva estela, l'Ajuntament d'Inca ens hi hem implicat, col·laborant i ens sentim molt orgullosos de la solidaritat de Mallorca i també en aquest cas concret del municipi d'Inca. La relació amb el Fons Mallorquí i la Fundació Vicenç Ferrer va començar l'any 95 i va començar amb el finançament d'una colònia de cases a Nantapur i de la creació d'una associació de dones que es diu Xangam. Llavors van ser els primers projectes finançats per part d'una pública i va ser una notícia molt important aquí per la nostra delegació, però ja no tan sols per la nostra delegació, perquè va suposar tota una celebració inclús a nivell de territori espanyol. Eren els dos primers projectes que provenien de fons públics i que es finançaven ja no només a Fundació Vicenç Ferrer Balears, sinó a Fundació Vicenç Ferrer a dins d'Espanya. D'aquí aquest vincle que per nosaltres és tan important, aquesta eficàcia i aquesta continuïtat i aquesta relació que han tingut des de sempre, com podeu veure, sempre ha estat molt sòlida, molt propera i molt eficaç. Els projectes es pot dir que han treballat amb el Fons Mallorquí en totes les àrees, des de l'ecologia amb un fons permanent per la sequera, en la creació de centres per nits amb discapacitat, colònies de cases, construcció d'escoles. L'important també de la tasca dels fons, juntament amb la Fundació Vicenç Ferrer, ja no tan sols és que s'hagi concentrat a la zona de Nantapur, sinó que també en situacions d'emergència, com ha estat en el cas del Guillerat en l'any 2001, amb el terratrèmol i quan va succeir el problema que hi va haver al sud de l'Índia amb el tsunami, el fons mallorquí
va ser també la primera institució que va contractar la Fundació Vicent Ferrer, fet que tampoc mai oblidarem. La nostra associació, l'Associació d'Amics del Poble Saharaui de les Illes Balears, ja té 30 anys d'història. O sigui que en el nostre recorregut, en els 15 anys, ens topàrem amb l'inici del Fons Mallorquí, amb el qual van tenir una sintonia increïble des del principi. Ells eren conscients de la problemàtica saharaui i de l'impuls que la societat mallorquina i balear estava donant. Sempre s'ha envolcat el Fons Mallorquí dins de les seves possibilitats i hem fet projectes puntuals per pal·liar el possible, per contribuir a pal·liar aquest drama que té els seus orígens, ja sabeu, amb una situació política que no està resolta. Els nostres projectes s'estaven concretant cap al camp sanitari. Els nostres projectes intenten el reforçament institucional, és a dir, que els saharauis se desenvolupin a pesar d'estar en una situació de refugiats. Nosaltres, amb el suport del Fons Mallorquí, vam donar forma a lo que és el programa de vacunacions infantils. Igual com tota aquesta feina que hem fet amb els nens, en l'atenció bàsica dels nens, aquella feina que poden fer els infermers, els sanitaris saharauis. El fons ha participat, diria que anualment, en projectes d'ajuda humanitària, d'emergència.